La planta que avui inaugurem, aquest laboratori, és extraordinàriament important per Catalunya, per Barcelona, però sobretot per la nostra indústria i per la nostra economia. L'aposta que fa CCIC Holding Group fa que aquesta instal·lació faciliti que les empreses catalanes i les de tot l'entorn europeu, perquè és el nostre punt de referència per a Europa, tinguin, en definitiva, un accés al mercat xinès més fàcil gràcies als serveis d'inspecció, prova i certificació que avui inaugurem. La inversió de CCIC va més enllà, però, del sector de l'automoció i ja coneixem que en els propers anys oferirà serveis d'inspecció i de certificació també en el sector tèxtil, en l'àmbit de materials de ciències de materials, de construcció i el servei del sector químic. El paper de CCIC té una doble vessant. Ofereix, d'una banda, un servei de certificació de productes i d'assessorament tècnic a les empreses que volen accedir al mercat xinès d'una manera més eficient i més ràpida. I de l'altra, oferirà a les empreses locals de Xina la possibilitat d'entrar en contacte amb proveïdors dels mercats occidentals, de Catalunya i d'Europa, i ajudarà aquelles empreses que vulguin invertir fora també de la Xina continental.